Benvinguts al Minut de la Terra. Quan penso en una cel·la, vull dir en una cèl·lula, automàticament penso en una cosa molt petita. Vull dir, la definició mateixa d'una cèl·lula diu que és petita, però no ha de ser-ho necessàriament. Un organisme unicel·lular, conegut com a Xenophiophorus, pot arribar a ser gairebé tan gran com una pilota de voleibol. Una cèl·lula, una sola membrana, i la cèl·lula nerviosa que connecta la laringe d'una girafa amb el seu cervell pot fer diversos metres de llargada. Però la cèl·lula més gran del nostre planeta la trobem aquí. Un òvul, la cèl·lula que els espermatozoides fecunden per fer un nadó, és generalment la cèl·lula més gran que produeix un organisme. I té sentit, en els animals que desenvolupen els nadons internament, l'òvul ha de proporcionar tot el necessari per nodrir i alimentar l'embrió abans que s'implanti i pugui començar a agafar els recursos de la mare. De manera que l'ou ha de ser bastant gran, i els ous dels animals que creixen fora de la seva mare, com els ocells, han de ser encara més grans, ja que han de contenir essencialment tot el necessari per convertir-se en un nadó d'inici a final. Quan un òvul es troba amb l'esperma, comença a dividir-se, convertint una cèl·lula gran en moltes de petites. Però un òvul que no es fecunda mai no es divideix. En la majoria dels animals, un òvul no fecundat serà reabsorbit pel cos de la mare. Però per als animals que fabriquen aquestes cèl·lules d'ou, és més fàcil pondre'l, no fecundat, que no pas reabsorbir-lo. I acaba com a una única cèl·lula gegant en una closca. Una meravella que potser no farà un nadó, però sí que farà un bon àpat.